En 40 anys les coses han canviat molt, com no podia ser d'una altra manera en una societat viva i activa com la nostra. Però tenim la sort que hi ha gent capaç de fer lectures en primera persona d'aquell moment i de vincular-les amb l'actualitat. És per això que per nosaltres, i per mi en particular, és un honor poder donar pas a un dels organitzadors de la manifestació de fa 40 anys, que va participar en la gestió prèvia i que va posar els elements amb molta altra gent perquè aquella mobilització fos un èxit de convocatòria i es convertís en una autèntica festa en pro de les llibertats del nostre país i de la seva gent. Segur que ell ens sabrà explicar com va ser aquell moment i què pot representar per nosaltres, els que no hi vam ser per motius d'edat, continuar amb aquella lluita en els moments polítics tan transcendents que venim, que vivim. Amb tots i totes vosaltres, en Miquel Sellarès. Començaré com fèiem sempre a l'Assemblea de Catalunya. Companys i companyes, estem aquí per lluitar per la llibertat del nostre poble. I vull dir també, per totes les polèmiques que hi ha hagut, que estic orgullós d'estar aquí amb les forces d'esquerres i sindicals del país, que han de ser l'eix central del canvi, l'eix central d'avançar cap a les llibertats. També estaven aquí i també van ser els que fonamentalment van organitzar l'11 de setembre del 1976. Què es creien? Que eren els de la Lliga Catalana, els que estaven aquí aquell dia? A l'11 de setembre de 1976 és una cosa molt diferent a la del 2016. Són dues situacions, són dos moments històrics molt diferents, en correlació de forces absolutament diferents. Hem de respectar aquella lluita, però hem de tenir en compte que no som a on érem. L'11 de setembre de 1976 va significar una cosa molt important, la sortida a la superfície dels demòcrates. Aquell dia no anem a anar amb bambes per córrer i fer els 100 metres lliures, encara que no anem a portar els nostres nanos. Encara va ser una manifestació sense nens, perquè tots pensàvem que allò podia acabar malament. I toca també fer una cosa, fer justícia. I toca també parlar de persones que van orientar i que van encapçalar aquella primera diada. Vull parlar en primer lloc de Josep Benet, el meu mestre, i molts de nosaltres. I jo, que no he sigut comunista mai, vull parlar també d'una persona important, que es diu el Guti, Antoni Gutiérrez Díaz. Sense ell no es desfet aquesta manifestació, ni es desfet aquesta organització. I el company i amic de moltes lluites, Pere Portabella, l'home, el mestre del diàleg. I Vicenç Nilguerre, l'home del Partit Socialista. Pensem i tinguem en compte quins eren els partits en aquells moments. De partit només n'hi havia un, tot el més era intel·lèquies, i ho diuen que no era del Partit Comunista. I vull aprofitar també per dir per què jo sento i tinc aquest sentiment cap a la classe treballadora i classe popular. Per una persona de Comissions Obreres, que es deia Cipriano García. Cipriano García va transformar un noi, bueno, és igual, un noi de l'entorn, si m'ho pots donar t'agrairia, un noi de l'entorn de Jordi Pujol, el va transformar en un home que lluitava per Catalunya, un sol poble. I aquest és l'eslògan d'aquest any, i ho ha de ser, perquè l'Estat farà la gran provocació per trencar aquest poble. El que volen és trencar-nos, el que volen és dividir-nos. I aquí el Baix Llobregat, que ja cal dir, i diu amb força, Catalunya un sol poble. I cal dir també que per què anem a fer una cosa? Aquests dies hi ha hagut interpretacions de tot tipus, que si Miquel Roca parlava en nom de Convergència Democràtica, però si no, érem quatre i al cap, encara en aquells moments. Miquel Roca representava el Consell de Forces Polítiques de Catalunya, que vol dir representava el PSUC, representava el PSC, representava Esquerra Republicana, representava molta altra gent. Que llegeixin una mica d'història alguns periodistes joves, companys meus, perquè jo soc periodista. El símbol d'aquella diada,
Jordi Carbonell. Jordi Carbonell era per molts de nosaltres, per quan els que havíem estat a la presó amb ell, doncs un símbol, un exemple de lluita. I després hi va haver un pobre home que va sortir allà perquè d'alguna manera el govern civil estés content, que era l'Octavi Saltó. Diria, doncs, que recordem que avui, 40 anys després, Sant Boi recull fets diferencials molt grans dels que vam viure en aquella època. Catalunya, en els últims 5 o 6 anys, ha canviat absolutament. Estem a un altre punt de la història. I espero, doncs ja que m'han dit que no podia llegir-ho tot, que havia d'anar ràpid, els 4 minuts aquests o els 5, espero una cosa, simplement, amb els dirigents joves de l'esquerra d'aquest país que tinc davant meu, que no hagin d'esperar 30 anys més, 40 anys més. Perquè jo recordo, i us ho vull dir com a exemple, que l'Antoni Gutiérrez Díaz, que jo m'estimava molt, que el Soler Barberà, que el senyor Jordi Pujol, etcètera, deien: Sallarès, tu que ets independentista, que vas massa al País Basc, que massa amic de l'Arzallus, etcètera, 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 doncs resulta que, escolta, que això canviarà, que hi haurà una Espanya plurinacional i que aquests espanyols canviaran i que, escolta, i que us deixaran la llengua i que hi haurà un estat plurinacional i pluricultural i plurilingüístic. I al cap de 40 anys estic aquí encara. I el que he vist és el poder judicial l'altre dia, el que deia i el que estava col·locant. Per això aquests joves els hi demano que ja no hi seré dintre de 40 anys, però que sobretot que la prudència no ens faci traïdors, com van dir, però que no ens facin esperar 40 anys més, i que sobretot aquest poble no es trenqui, perquè ara vindrà una ofensiva seriosa contra els 4 eixos importants que volen destruir: el nostre model cultural, el nostre model sanitari, la nostra policia, que la volen reduir a Boy Scouts, i la nostra televisió. Venen per això i aniran per això, ferms i aguantar, que aquest és el que hem de fer. Gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Moltes gràcies.